Benvinguts un cop més al Cafè de les Telecos, un programa que organitza l'Associació Catalana d'Enginyers de Telecomunicació, que fem aquí a Tecnotrens, amb el patrocini de Banc Sabadell. Hem tractat molts temes, avui tenim un tema que de fet ja vam tractar fa uns quants mesos, però, Queralt, avui estàs substituint a la Sònia. Exacte. Avui tu, com directora del programa, si ens fas 5 cèntims de què parlarem i si ens fas una primera presentació de les convidades. Doncs sí, parlarem de les dones en el món de les TIC i com deies fa uns mesos, fa un any exactament, perquè el mes d'abril és el mes que s'escull per commemorar o per celebrar el que es coneix com el Dia Internacional de les Nenes en les TIC, que és una campanya de la Unió Internacional de Telecomunicacions que vol posar una mica l'accent, no?, en la necessitat de fomentar els estudis relacionats amb les TIC entre les noies més joves i animar-les doncs, a seguir aquest tipus de carrera professional, també una mica doncs, perquè és un sector dominat principalment pels homes, i si no, les convidades d'avui doncs, ens ho acabaran d'explicar. Avui a la taula ens acompanya la Carmen Borja, que és enginyera de telecomunicació i directora de propietat intel·lectual a Fractus. Benvinguda. Moltes gràcies. Ens acompanya també la Patricia Remiro, que és enginyera de telecomunicació i membre de la Junta de Telecos.cat i del Cluster Manager d'EduTech. Benvinguda. Hola, bona tarda. I la Susana Morós, que és estudiant de darrer curs d'Enginyeria de Telecomunicació de la UPC i becària a Quatre Cases, Gonçalves Pereira. Benvinguda també. Hola, bona tarda. Bé, doncs també com és costum aquest programa, la Queralt ens ha fet una primera presentació i ara ens agrada que vosaltres amplieu una mica el currículum en plan elevator pitch, en plan curt, però que ens expliqueu una mica per què esteu aquí, perquè avui esteu representant aquest sector TIC. Ho sento perquè has dit que estaves nerviosa, però ella ha parlat dels joves i tu ets la més jove del programa, doncs jo crec que ets tu la que tenies que començar a explicar-nos una mica qui és, què fas i quina connexió tens amb el sector TIC. Vale, a veure, jo per començar soc estudiant de telecomunicacions, estic ja a l'últim curs, també estic fent de becària, com ha dit molt bé la Queralt, i bueno, jo el que puc explicar una mica és la meva experiència dintre de la universitat, el primer contacte que estic tenint ara amb el món laboral i el sector de les TIC, i poc més, i puc intentar incentivar una mica les motivacions o què trobo jo que és bo i que ofereix el fer una carrera a les TIC. També molt breu, però dintre d'estar fent de becària, quina activitat estàs fent? Estic de becària al Departament d'Arquitectura de Sistemes. En principi estic fent una mica el que em donen. El que sí que és veritat que jo estic molt contenta allà, com a mínim, perquè el que em donen sí que no són portar cafès o fer fotocòpies, sinó que és crear màquines virtuals, instal·lar servers físics, una mica de tot, gestionar equips Apple. Una mica això és un camp molt, molt, molt ampli i trobo que s'aprèn moltíssim d'entendre simplement com una empresa, com les Quatre Cases, per exemple, pot fer funcionar tota la seva xarxa i tota la seva infraestructura, ja sigui a nivell nacional com internacional. Molt bé. Patricia, tu mateixa? Molt bé. Bé, jo fa uns quants anys que vaig acabar la carrera de Telecos, em queda una mica lluny, però sí que recordo que en aquell moment vaig escollir una carrera científica perquè m'atreia molt el tema científic, una carrera científica, vaig estar dubtant amb quina enginyeria agafar, però jo crec que fa molt també el recolzament, diguem, a nivell dels professors que puguis tenir a l'escola, no? I el motivar d'alguna manera aquestes vocacions. Després suposo que en parlarem més en detall. A nivell professional he estat en molts camps, des del camp més de consultoria, he treballat a l'administració, també durant 8 anys, he estat a empreses, vaig complementar els estudis d'enginyeria de Telecos amb un MBA, que trobo que això també és una part essencial per potenciar, diguem, les capacitats professionals de les dones, no? Més si vols entrar ja més en àmbits de gestió i direcció d'empreses. I ara mateix estic com a Cluster Manager d'EduTech, que és un clúster que aglutina empreses que ofereixen productes i solucions tecnològiques pel món educatiu. Llavors, des d'aquesta posició, jo realment em permet veure que s'estan fent moltes coses, es poden fer moltes més coses, precisament per motivar carreres científiques a posteriori, i per tant de nens com nenes, perquè realment aquí jo crec que la transversalitat és molt important. Carme? Doncs bé, jo també fa molts anys que vaig acabar la carrera
Jo vaig començar motivada perquè volia entendre com anaven això de les zones, no? Em semblava molt curiós, no?, que un pogués escoltar la ràdio, no? Dic, però si jo no veig el cable a la meva casa, no? Dic, aquest tipus de solucions m'atreien molt, no? Jo vaig començar com a investigadora a la UPC, on vaig fer el doctorat, i després em vaig anar a treballar a una startup de la UPC, que és Fractus, i bé, ahir al començament vaig estar treballant en el disseny i desenvolupament d'antenes per diferents sectors, pels telèfons mòbils, o les antenes que estan a les estacions base de telefonia mòbil, antenes per a aplicacions militars, i durant els últims anys m'he dedicat més a la gestió de la propietat intel·lectual que té la companyia, que són les patents. Molt bé. Bueno, tu has començat el programa dient que el sector estava dominat per homes. Ja no sé, la paraula és dominat o ocupat més per. Però, bueno, aquest és el títol d'avui del programa. Dominat en el sentit popular de la paraula, No, però mira, aprofitem la paraula dominat. Dintre de la professió, o sigui, ja suposant les dones que estan dintre del sector TIC, hi ha discriminació, o sigui, hi ha dominació per part d'homes i la dona està discriminada, igualtat de puestos, dintre del sector. Bueno, jo us puc explicar el cas de la meva empresa i més o menys som el 50%, 50% homes i 50% dones, i és una empresa que és molt tecnològica perquè desenvolupa productes, doncs no sé si això és el que és normal a la resta d'empreses, però en el meu cas està molt equilibrat. Hi ha moltes dones enginyeres i moltes dones doctores, de fet hi ha més dones doctores que homes doctors. Doctores en telecomunicacions. Sí. I vosaltres què opineu de... Jo no he notat tampoc, a veure, una particular disminució de número de dones en el sector TIC. Sí que és veritat que, evidentment, si partim de la base que quan estudies enginyeria de telecos, per exemple, la proporció d'homes-dones és evidentment molt més inferior amb dones, jo crec que després això es traslada en l'àmbit professional, en l'àmbit TIC, no? Això és evident. Però mentre anem canviant i incrementant el número de dones cada vegada estudiants, jo crec que al final, a futur, jo crec que tindrem un sector com més equilibrat, no? Jo crec que també una de les condicionants és que moltes dones, per exemple, que estudien aquest tipus de carreres, després potser no es visualitzen tant en llocs tan tècnics com més de gestió o més de, no sé, més directius, per exemple, però no tant la vessant tan tecnològica, no?, de la carrera, penso jo, però potser les dones tiren més cap a l'àmbit de gestió que no tan tecnològic. Almenys potser ha sigut el meu cas, que no he treballat tant en l'àmbit tan tècnic, sinó més o de consultoria o de gestió. Però, en resum, jo veig que també hi ha com bastant equilibri, no?, en aquest sentit. A mi m'ha sorprès molt que digués que és 50-50, perquè jo realment el que he vist tant a la universitat com ara treballant és moltes menys dones. En l'àmbit software, per exemple, de desenvolupament de software, sí que és veritat que hi ha més dones que en l'àmbit telecos en si, però tot i així és inferior la proporció. Jo trobo que és veritat el que ha dit, que les dones estudiants, òbviament si són menys, arriben a la feina sent menys, però també és veritat que cada cop som més a la carrera. Ho parlava aquest matí amb els companys i m'explicaven que dones hi havia 4 quan elles estudiaven, potser fa 10-20 anys, i ara és veritat, som menys, però tot i així hi ha moltes noies, i jo tinc grups d'amics i som noies inferior, però noies al final. Llavors no hi ha tal problema, és un tema simplement cultural, estem arrossegant una inèrcia d'alguna cosa que era anterior o no, o realment no hi ha tanta vocació per part de les dones cap a aquest tipus de carrera. O sigui, no hi ha discriminació. Sembla que dieu que no hi ha discriminació. Tu dius que, evidentment, això és cert, cada vegada hi ha més, però nosaltres organitzem un esdeveniment cada mes, pràcticament, i el 90% del sector són homes. Homes i amb corbata. I en traje gris. Això és lo normal, no? Però llavors, què passa? Perquè sí que tothom està dient que realment falten dones, o sigui, hi ha falta de vocació, perquè no atreu aquesta carrera a la dona o culturalment des d'altres temps no estava quasi ben vist que una dona fes aquest tipus de carrera. O sigui, front a quin tipus de problema estem?
és una inèrcia d'alguna cosa que ja va passar o realment succeeix alguna cosa que les dones prefereixen fer econòmiques o dret. Jo crec que és un tema de vocació, o sigui, ja, i que comença precisament, com deia abans, a l'escola, no? Jo crec que, no sé, potser per temes socioculturals, les dones no es visualitzen tant en carreres tècniques o en el Però quan dius no es visualitzen vol dir que hi són, però que no es visualitzen. Bueno, o sigui, la majoria, diguem, de noies que acaben l'escola potser estudien carreres més humanitàries o de lletres o que no tant enginyeries. El per què? Doncs potser perquè, no sé, no s'ha desenvolupat aquesta vocació anteriorment amb elles a l'escola. O sigui, lo normal hauria de ser una proporció 50-50 entre homes i dones a l'estudiar aquesta carrera. El per què no hi ha una proporció més gran d'homes que de dones que estudien carreres científiques? Doncs potser perquè no s'ha treballat abans, no? Però jo veig que encara, avui en dia, els pares eduquen diferent els nens i les nenes. Les nenes continuen anant per carrer amb una nina i el nen va amb un trasto. És veritat, sí. O sigui, això evidentment està influint en com es forma aquella persona, no? Sí. Per això no crec que sigui un tema de discapacitat en absolut, sinó que estem educant malament els nens. O no, pregunto. No estem educant en el sentit de donar la mateixa visió a nens i nenes, no? I per què, diguem, al final els nens escollen més carreres científiques que les nenes? Doncs és perquè potser no s'ha visualitzat la tecnologia com una cosa més transversal a l'escola o no s'ha construït una visibilitat més atractiva de carreres científiques. Sí, no, i evidentment els mitjans tampoc ajuden, perquè les pel·lícules, la televisió, o sigui, visualitza més també tècnics homes que tècnics dones. No sé si perquè hi ha més o perquè li interessa més visualitzar. Bueno, més opinions. M'agradaria afegir una cosa en aquest debat que vosaltres teniu, no? Sempre diem que no hi ha dones enginyeres, no? Però és una situació de la nostra vida, no? Penso que des de ben petites, no? Tu tens referents de dones en moltes professions, no? Tens el referent d'una dona que és mestra, d'una dona que és metgessa, que és advocada, infermera, cuinera, però no tens el referent d'una dona que és enginyera i no és conscient de la feina que una dona enginyera fa, no? I potser aquest és un problema que arrossega la nostra societat, no? No hem sigut capaços de posar el treball de la dona enginyera en el mateix lloc que hem posat el treball d'una metgessa, no? Un nen va al metge des de petit i ja veu el metge, no? I va a la perruqueria i veu la perruquera, no? Penso que són situacions molt elementals, però potser després tenen molta transcendència, no? I què podríem fer? Ja, una mica tenim el problema sobre la taula. Llavors, què podríem fer? Ara ja som nosaltres el govern, som els mitjans, som tot el power media. Què fem? Què fem per remediar aquesta situació? Vull dir, què fem? No, jo no faig això, jo només faig preguntes. Què feu? Jo crec que cal construir primer una imatge més renovada del sector. Una imatge del sector TIC, doncs, com molt... això, que és el típic sector d'homes, o molt avorrit, potser, no? És un sector avorrit, doncs perquè no el fem més atractiu, no? Així, doncs, atraurà potser més dones, no?, que estudiïn aquest... I com? Però com ho fem per canviar això? Perquè jo estic totalment d'acord amb tu. Fa poc vaig anar a una xerrada que al Poble Nou, amb un hangar, el terra estava mig trencat, i tenia tot un look així molt modern. I els 3 ponents que van sortir, 3 trajes grisos, amb corbata, fent els pits de sempre, i sí. Llavors, bueno, ja no dones, és que tampoc hi ha joves així, amb look de jove, que estiguin... Sí que n'hi ha, molts, Sí, però encara el gruix és una mica avorrit, com dius tu. Sí. Però tu continues anunciant quina és la problemàtica, però què podríem fer per canviar-ho? Doncs bé, el que tu deies, no? També visualitzar, per exemple, dones que han aconseguit estar en llocs del sector, dones rellevants i que d'alguna manera vendre aquestes possibilitats, no? Donar una mica la volta al tema del sector TIC, fer que sigui un tema més d'innovació, de creativitat. Això realment motiva molt més, no?, l'entrada de... Ara us agafo la paraula i evidentment avui estem visualitzant 3, dic nosaltres 2 perquè som... Bueno, jo soc enginyer, però som periodistes nosaltres, però nosaltres som les enginyeres.
i us hem portat aquí perquè són 3 casos d'èxit, en teoria. Doncs aprofiteu que esteu aquí per fer una mica de crida a la vocació. Ara a la Susana li toca. Digues per què. Jo et veig a tu molt convençuda. Abans has fet un speech apassionat, curt però apassionat de la teva feina, no? Doncs explica'ls a aquestes dones que encara no s'ho creuen, que Telecos és una cosa que pot ser guapa, doncs el que és la professió. Bueno, jo t'explicaré el que trobo jo que és la millor part de Telecos, i és que justament perquè ara s'utilitza en tots els àmbits, perquè és que no tothom necessita un ordinador, una infraestructura tecnològica, al final, crec que la part bona de Telecos és que tu, sigui quina sigui la teva passió, pots trobar la manera d'accedir-hi a través d'això, doncs, de desenvolupament de software, de processament d'imatge, de qualsevol mena de... Et dona eines, al final, et dona recursos per poder entendre el món d'una manera, i a més et dona la possibilitat de fer càlculs, per exemple, d'una manera molt més ràpida. Llavors, si tu t'interessa estudiar les fulles de l'arbre tal, a través dels softwares que hi ha actualment, ets capaç de fer-ho. Llavors, per mi, perquè ara jo vocacional no sóc com a Telecos. Jo em vaig passar primer de carrera dient que volia canviar-me de carrera. Al final em vaig quedar, pels motius que siguin, i ara que veig una mica la llum al final del túnel i tot s'acaba, crec que és una bona aposta, més que res per això, perquè quan tu, potser als 18 és més difícil entendre què vols fer i a què et vols dedicar, una carrera que et dona justament aquesta possibilitat, i a més amb la quantitat d'ofertes que hi ha, perquè actualment Telecos tenim molta feina per fer, trobo que és una de les... Bueno, jo considero que ha sigut una molt bona decisió per la meva vida. Carme, defensa la professió. Jo estic una mica sorpresa, no?, de que no hagi vocacions, perquè si tu estàs en la vida quotidiana no penses que aquesta professió és molt atractiva, no?, perquè dius, és que depenem de les TIC per gairebé tot, o sigui, i a més, les TIC han revolucionat les situacions quotidianes de la nostra vida quotidiana, no? Dius, bé, ara ens comuniquem d'una manera diferent com ho feien abans, la manera en què ens relacionem, no? Com viatgem, com el treball es desenvolupa dins de les empreses, no? Penso que estem en un moment molt dolç que hauríem d'aprofitar per transmetre tot aquest impacte que tenen les TIC en la nostra societat, no? Potser no som capaços de transmetre el potencial que té la professió fora de l'àmbit de la nostra professió, no? Penso que dintre de la nostra professió ho defenem molt bé, no? Però potser quan sortim fora no ho fem tan bé, no? Sempre ens ha passat, que no ens sabem vendre. Una mica canviar aquesta imatge, no?, que comentaves. Bueno, però això és normal, dintre de les carreres d'enginyeria, poc saben de vendre's. Normalment un enginyer de qualsevol, perquè, bueno, és una carrera molt tècnica. El màrqueting no el tenim molt... No, o sigui, per tant, fer un MBA està molt bé, i fer una mica de periodisme també està molt bé, dintre d'enginyers. I el teu cas? Bueno, jo volia afegir una cosa. Jo crec que hi ha una cosa també que està molt relacionada, no?, amb motivar la vocació de les dones. I és que jo crec que va molt relacionat amb l'emprenedoria. Jo crec que si des de les carreres, les escoles, es motivés més l'emprenedoria en aquest sector, jo crec que també potser podrien entrar més dones, no? Actualment encara hi ha menys dones emprenedores com els emprenedors, però jo crec que l'emprenedoria, i més en aquest camp TIC, doncs permet crear moltes empreses, moltes noves empreses que realment s'obre un ventall increïble, no?, amb oportunitats. Jo ho estic veient amb el camp de TIC Educació, doncs, per exemple, quan petites empreses, startups, que desenvolupen apps educatives, i més estan a Barcelona, no?, les oportunitats que això ofereix en el camp de la mobilitat i el Sela Mobile World Capital. Per tant, jo crec que si conjuguem una mica TIC i emprenedoria i fem que això també sigui més visible en el camp, diguem, per les dones, doncs jo crec que al final s'incrementarà, no? Ja s'està apostant, no?, per aquest camí. Com a mínim des de la UPC es proposen moltes iniciatives que van dirigides a l'emprenedoria. Sí, però bueno, encara els resultats són... Des d'abans, potser fins i tot, no?, una mica per despertar les vocacions des de més joves, en el moment que, com deia ella, cal escollir què faràs. Clar, i tant, i tant. Jo us proposaria ara fer la segona derivada, per dir-ho d'alguna forma. Ara estem parlant de la dona sí o la dona no dintre el camp TIC.
i estem parlant d'una igualtat, amb número i amb capacitats. Però ara jo pregunto, homes i dones som diferents, evidentment. Aquesta diferència pot ser que la dona sigui inclús més adequada o que la dona com a dona, dintre la seva estructura de funcionalitat com a coco, pot ser millor o pot aportar coses diferencials a l'home? O sigui, pot ser millor, pot superar-ho, pot complementar-ho? Parlo ara de la diferència, o sigui, de treure suc d'aquesta diferència, però el que vull és que em digueu avantatges que una dona pot aportar al camp de les TIC. No sé per què miro a tu, és perquè tinc la cadira així, posada, puc mirar la Carme. No sé si són millors les dones que els homes. No, jo tampoc, però diferents sí. Jo crec que diferents hi ha alguna cosa d'aquesta diferència que és més positiva en el cas de la dona. Sí, altres capacitats, no? Diuen que un estudi he llegit doncs, que diguem, les empreses dirigides per dones doncs, obtenen millors resultats que les empreses dirigides per homes, no? No sé si té alguna cosa a veure, però diguem que altres capacitats en quant a potser gestió o gestió, diguem, inclús de capital humà, no? De recursos humans, de ser potser més intuïtives, no? En determinades coses, o de, en fi, en com es gestionen els recursos. Jo crec que potser això ho fem diferent i potser doncs, bueno, més efectiu, no sé. Jo penso que no és qüestió de ser pitjor ni millor. I penso que les dones tenen unes qualitats, no?, que es complementen molt bé amb els homes, no? I fer equips on participin homes i dones penso que és molt interessant, no? Perquè tens una visió més àmplia que si no només tens en compte l'opinió d'un home, no? Penso que la dona és molt perseverant, és molt metòdica, és molt detallista, no? I moltes vegades aquestes qualitats són molt útils de cara a la feina que nosaltres desenvolupem dintre de l'àmbit TIC. I parlant d'homes i dones i d'equips, com rep l'home el lideratge d'una dona? O sigui, una dona sigui, com és el cas de Microsoft, no?, que la directora general i moltes empreses tecnològiques, directores de departaments són dones. No sé si teniu experiència amb el tema d'homes que són manats per dones, que són més jefes que elles i a part intel·lectualment més potentes. Reacciona bé, reacciona malament o no hi ha res a dir al respecte? Però sense... La càmera no està ara. No ho sé, jo per la meva experiència jo crec que són, bueno, els casos bastant, en fi, que no hi ha molta diferència, no? Sí que és veritat que, bueno, els casos que he conegut, diguem, realment les dones, el que tu deies, no?, que són com més metòdiques, estan més per les coses, però vaja, particularment jo no he notat molta diferència entre equips dirigits per homes o dones. La qüestió és tenir un bon lideratge. No, jo he dit si els homes accepten el lideratge d'una dona. Preguntava. Jo he iniciat aquest matí una mena de sondeo a la feina per veure què em deien una mica, i sí que haig de dir que tots els homes m'han vingut a dir que estaven molt d'acord, que treballaven molt bé amb dones, i fins i tot algun m'ha explicat la seva experiència amb un parell de jefes, i que realment ha sigut una bona experiència, que parlaven que tenen més visió executiva, per exemple, i que tenen una capacitat organitzativa que moltes vegades els homes no tenen. I les dones m'explicaven que troben que necessiten argumentar més els seus perquès d'aquest projecte, què vull fer, com ho vull aconseguir, i que no poden donar... L'exemple era no puedo dar un porque sí, mientras un hombre a mi lado sí que puede darlo. Que això hi havia un home al costat que ha començat a discutir-lo i també deia que ell tampoc podia donar un porque sí. Però bueno, i a nivell de... Això deien que mantenim les dones TIC, les dones enginyeres, mantenim aquesta objectivitat que és necessària en una carrera molt tècnica, però que a la vegada tenim un punt de sensibilitat amb els recursos humans i que als homes a vegades els hi falla una mica o el tenen una mica... Però tot i així, parlaven també de que el millor era tenir equips formats per homes i per dones, i el lideratge, al final, que fos un bon lideratge, tant si és un home com si és una dona. Bueno, Gerald, tu des de l'associació alguna cosa sabràs, has provocat de fet tu aquest programa, doncs com, no sé, què veieu des d'allà o quins... De fet hem tocat una mica els punts, no?, que veníem preparats. Home, jo estant allà, sí, també és veritat que porto poquet, sí que veus passar molts més homes que dones en el dia a dia,
I bé, m'havia centrat potser més en la part de vocacions, que em semblava interessant, no? I més ara que és període de fer prematrícules i selectivitat i de més, doncs potser focalitzar-ho una mica cap a aquest punt de la gent jove, de doncs com poder motivar, ja fos com deia, més des de les escoles, des de les famílies, des dels mitjans, poder motivar a la gent jove, tant nens com nenes, però sobretot nenes tenint en compte el que comentàveu, no? Que ara mateix doncs, són minoria a les aules de les universitats, quins són els recursos que poden existir o que tenim a mà per fomentar aquestes vocacions, ja sigui més des de la part tecnològica o la vessant més d'emprenedoria. No, sí, i hi ha falta, jo crec, de vocacions tecnològiques tant en homes com dones. L'altre dia va publicar una notícia que als propers anys la Unió Europea necessitarà 800.000 postos tècnics, TICs. O sigui, realment la gent no sé què fa, però jo crec que és una carrera de tota manera que fa por. O sigui, allò de les lletres i ciències sempre les carreres tècniques han sigut més... fan més por, simplement perquè la gent no s'hi posa, perquè és difícil, evidentment, vosaltres certifiqueu que no ho és, no? Però tu abans, preguntava de què podíem estar parlant o no, parlaves dels models d'aprenentatge, adequats, si són adequats o no per fomentar una mica el tema aquest de la vocació tecnològica en la dona. Els sistemes actuals d'aprenentatge són o no són adequats i què es podria fer per enfocar-ho d'una altra manera? Bé, per exemple, des del clúster EduTech veiem que realment falta encara molt difondre la importància d'anar incorporant les TIC en aquests processos d'ensenyament i aprenentatge. Avui en dia hi ha moltes escoles que incorporen les TIC per mitjà de determinades assignatures d'informàtica o del que sigui. Nosaltres creiem que les TIC són realment transversals i que permeten precisament treballar determinades competències que en el dia de demà seran molt més útils. Treballar en equip, la creativitat, el foment de la curiositat i per tant, la tecnologia utilitzada per aprendre permet desenvolupar tota una sèrie de competències que seran molt més útils. Sí, el que passa que les TIC, que evidentment estem immersos en les TIC i tot el que ens aporta, començant per això, que es diu curiosament telèfon, perquè serveix per infinitat de coses més, però clar, una cosa és ser usuari de les TIC, que és el que és tothom, i ja té el seu aprenentatge, però una altra cosa és ser com vosaltres, sou constructores de... Llavors aquí crec que és la gran diferència, que la gent sí que cada dia està més utilitzant i ficant-se dintre de les TIC, però una cosa molt diferent és saber com funciona. Això és el que realment fa falta, aquesta vocació de... La curiositat que tu has definit que tenies de petita ja t'interessa tot. Bueno, aquest és el motor, no? Tindre aquest neguit per aprendre o per saber com funcionen les coses. Bueno, com us he dit al principi, el programa té 30 minuts i estem arribant al final. Res, us queda per fer un speech cada una molt curtet sobre el tema, o sigui, dona i TIC, futur del tema. Feu aquí l'al·legato final. Doncs bé, a mi m'agradaria dir a totes les dones que s'ho estan rumiant, que segueixin cap endavant, que penso que és una professió que és molt atractiva i els donarà molta satisfacció i que tenen molt de potencial i que pensin que potser el dia de demà elles hauran dissenyat un producte o un servei que milions d'usuaris a tot el món utilitzin, no? Penso que això és un bon repte, no? Sí, si a més si el poden monetitzar, doncs a més millor. Ara vosaltres el speech més curt encara, però... Jo dues coses. Considero que el fet d'utilitzar, tocar cada dia les TIC, ens dona la sensació de que dominem, sabem de què estem parlant quan en realitat no en tenim ni idea. Llavors, jo encoratjaria les dones al final a informar-se bé, ni que sigui per internet, però a buscar exactament de què estem parlant quan parlem de TIC, i després l'altre m'ha anat del cap. Bueno, segueix que no tenim temps. Fem un parèntesi i tornes. Patricia. I una mica com la Carme, no? També animar a totes les noies que s'estan plantejant una carrera científica, animar-les plenament a que segueixen aquest camí. Arribarà un dia al futur en què realment hi haurà d'haver-hi un equilibri entre homes i dones en aquestes carreres científiques. Hi ha molt potencial. Els llocs de treball cada vegada incorporaran més components tecnològics o més la vessant tecnològica i per tant la comprensió i haver fet una carrera científica ajudarà molt i
i capacitat, no sé, és un problema doncs, que les dones han d'estar més motivades i capacitades, no?, per assumir aquests llocs de treball. Per tant, doncs, anima. I que ara a tu ja no et queda temps perquè hem arribat al final. Doncs res. Bueno, sempre passa el mateix, al final es quedem sense temps. Però vaja, ha estat bastant interessant, i dic bastant perquè hem començat a parlar del tema. Doncs gràcies per haver estat aquí, i la Queralt, que ja és la segona vegada que convoca per aquest tema, a veure si fem un tercer programa seguit. Sobre el tema de les dones. Sí. O per mi seria més important que parlar només de dones, sinó incorporar de manera natural i habitual doncs les dones en qualsevol altra tertúlia, Vale. que es parli de qualsevol altre tema, perquè em sembla que aquest debat també doncs, està una mica copat o dominat, o diguem-hi com vulguem, pel... Bueno, tu ets la directora del programa, o sigui que a partir d'ara ja faràs tu el repartiment. Doncs gràcies i res, doncs fins al proper programa. Fins la propera. Gràcies.